volem un menjador escolar que tinga fruites i verdures ecològiques i locals, perquè si són locals vol dir que no venen de molt lluny, perquè si venen de molt lluny els camions, avions i vaixells que ho porten fan molt de fum i cremen molta gasolina i això provoca inundacions, sequeres i està desfent els pols. I volem que siga ecològic perquè si no li posen molts productes químics i per a que no se'ls mengen els insectes i això fa que quan ens ho mengem tinga un poquet de verí i això no és bo per a la salut. I volem que siguin saludables i això vol dir que siguin ecològics. Pues volem un menjador que el menjar lo porten de més propet, de les hortes més pro. Així també li donem treball als llauradors i així podem viure. Amb uns menjadors sostenibles el món seria millor.